No oblidem que en una època no massa llunyana a casa nostra també hi va haver migrats. Qui no té un avantpassat o conegut que a conseqüència de la guerra no va haver de fugir i deixar casa teva, casa seva, casa nostra, tot i que la situació fos diferent. Ells també van haver de passar la frontera, potser també van ser conduïts a un camp de refugiats. Escoltem, doncs, ja per finalitzar, unes altres corrandes d'exili. Hem sentit les musicals del Gerard Marçal i ara sentim les del poeta Pere IV, que va escriure l'any 47, quan estava exiliat a Xile, en veu de l'exquisita rapsoda la Dolors Quintana. Endavant, Dolors, i amb això acabarem l'acte. Quin acte més emocionant, francament. Espero poder acabar el poema, com cal. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, m'aixec i beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'eixir el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i demà, més lluny potser, no em moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès, no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderol que bategui com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. Dolors Quintana. I arribem així al final d'aquesta presentació. Montse Altès, la darrera paraula és teva. Vine, si ets tan amable. Podria passar a tu, i a tu, i a tu. Moltes gràcies per la seva paciència, per la seva solemnitat. Gaudeixin a continuació d'un pica-pica que els hem preparat, mentre gaudim també del PowerPoint que també ens ha preparat el Pere Tella. Els recordem, per acabar, que allà hi tenen a la venda el llibre solidari Llits a la intempèrie. Moltíssimes gràcies i bona nit a tothom.